és una persona molt activa. Sempre ha estat implicat, vinculat amb Esquerra, en el lloc en el que se'l necessitava a cada moment. És per tot això que és un bon candidat. És el millor candidat, perquè és honest i treballador i perquè està molt il·lusionat en poder fer despertar Rubí i transformar d'una vegada per totes aquesta ciutat. Així que amb tots vosaltres, Xavier Corbera, el proper alcalde de Rubí. Mireu, Rubí necessita despertar, estar desperts, estar atents, a no perdre pistonada. La nostra ciutat ha de ser capaç d'incorporar el talent, d'incorporar l'excel·lència. El destí d'aquesta ciutat no hem de deixar que ens l'escriguin. El destí d'aquesta ciutat l'hem de fer nosaltres, l'heu de fer vosaltres. I això va més enllà d'unes sigles polítiques, això va més enllà d'unes persones, això va d'una ciutat, això va de traçar un camí conjunt, tots plegats, per arribar a aquest horitzó que us deia. Com a candidat, jo el que vull és compartir amb vosaltres un objectiu molt clar de ciutat, d'una ciutat sostenible, d'una ciutat agradable per viure i eficient per treballar-hi. Encara estem a temps de poder aprofitar-ho, de poder aprofitar aquest talent que tenim a dintre de casa, aquest talent que tenim a la nostra ciutat i també aprofitar les sinergies que ens genera aquest entorn en el qual estem. Però també em presento perquè formo part d'Esquerra Republicana, de la qual em sento orgullós, perquè són 87 anys d'història sense un cas de corrupció. Visca Rubí i visca Catalunya. Gràcies.